I encara no he fet els deures de mates, ni he recollit les joguines, ni he posat la roba a rentar. Com pots estar tranquil·la? Estic mirant com tinc els estalvis, perquè m'he fet un pla estudiant piolet de Crèdit Andorrà. A Crèdit Andorrà et planifiquen els estudis? No! El pla estudiant piolet és per estalviar. Ara que som petits, és quan hem d'aprendre a estalviar pel futur. A més, també tinc la piotargeta de Crèdit Andorrà per anar ingressant els meus estalvis de manera fàcil i divertida. Dius que amb el pla estudiant piolet vius tranquil·la? Mentre planifico el meu futur, sí. Això m'interessa! Jo també em faré un pla estudiant al crèdit. Retorna amb la tauleta! Piolet! La tauleta! Piolet!